Aquest Nadal se succeeixen les iniciatives solidàries de la ciutat, moltes d'elles vehiculades a través de Viladecans Solidària. Unilever també se suma destinant una part de les vendes dels seus productes a aquest fons. Del 15 al 21 de desembre, als supermercats Condis, Carrefour i Caprabo de Viladecans, un 5% de l'import de les compres de margarines, sopes, caldos, maioneses, gelats i detergents d'Unilever serviran per ajudar a les 700 famílies de la ciutat que viuen per sota del llindar de la pobresa.